Doncs ara sí que ens falta un minutet. Sí. No, ja hem fet temps, hem fet els 2 minuts d'espectacle. Així ja podem començar quan vosaltres vulgueu, sí? Perfecte. Doncs molt bona tarda a totes i a tots. Benvingudes a la presentació de la peça del mes, que ja sabeu que és una de les activitats, un dels pilars de les activitats de difusió d'aquest museu des de fa molts anys. No em pregunteu quants, però uns quants, 30 ja. I doncs és una activitat que ja sabeu que ens permet redescobrir la nostra col·lecció, algunes de les peces exposades, d'altres que romanen en aquest fons ocult que són les reserves del museu i ens permeten descobrir-les, redescobrir-les de la mà d'especialistes de primer nivell, com és el cas d'avui, que tenim la sort de comptar amb la Montserrat Bargalló. Si em permeteu, llegiré una petita presentació per introduir l'especialista que ens acompanya avui, graduada en disseny tèxtil per la Universitat Ramon Llull, en Humanitats, i en Humanitats per la Universitat Oberta de Catalunya. Va iniciar la seva trajectòria professional en el camp de la indústria tèxtil i s'especialitzà en l'estudi de teixits antics, el fet que la portà a col·laborar amb gran quantitat d'institucions dins i fora de Catalunya, de ser l'autora de diversos articles especialitzats, editats en diferents revistes especialitzades en tèxtil. Des de l'any 2003 col·labora amb els museus i arxius en tasques relatives a gestió i conservació del patrimoni immoble, documentació i la redacció de projectes museològics i museogràfics, la creació de tallers relacionats amb col·leccions o en comissariats d'exposicions, així com en programació de cursos i conferències. I bé, com ja totes i tots sabeu, perquè no és la primera vegada que la veieu aquí, vosaltres també sou recurrents en aquestes activitats, en els darrers anys ha col·laborat amb els museus de Sitges en tasques d'inventari, documentació i conservació preventiva i recerca, pel que fa a les peces de tèxtils i a les nostres col·leccions d'indumentària, així com amb tasques de restauració i conservació preventiva, especialment en una de les col·leccions també estrella d'aquest museu, que és la col·lecció de nines de la donació Lola Anglada i d'altres donacions d'altres col·leccions. Bé, doncs avui ella ens introduirà en aquest món, dintre d'aquest món que porta del tèxtil que ella domina, ens presentarà una peça singular, una peça amb unes connotacions no gaire habituals en els museus, una peça singular i que avui ens presentarà i descobrirà una mica els seus secrets i les històries que amaga. Doncs quan vulguis, Montserrat, jo me'n vaig també, passo a l'altra banda de la fila, del micro, i escoltem. Doncs moltes gràcies, Txema. I abans de començar, és una cosa que sempre m'inquieta, que és la qüestió d'agrair. S'ha d'agrair molt el fet de poder presentar aquesta peça aquí, que estigueu vosaltres aquí per escoltar-me, que hi hagi gent a l'altra banda de la pantalla que també em vulgui escoltar, i també agrair molt als companys, perquè les coses, encara que no es fan sola, hi ha molta gent que intervé en la investigació i en les tasques dels museus. I com ha dit el Txema, hi ha molts secrets als museus i sempre hi ha molta feina, perquè per molt que un pensi que ja ha acabat de documentar una peça, no s'acaba mai, perquè hi ha moltes perspectives molt diverses des de les quals analitzar una peça. I és això, creus que has arribat al cap del camí, però llavors arriba algú des d'una altra perspectiva que, carai, pot aportar molt més. Per tant, és una feina aquesta dels museus que no s'acaba mai. Les peces són un pou de ciència, amaguen informació, molta. De vegades són resistents, també cal dir-ho, però considero que, i també he d'agrair per això, considero que és un privilegi poder col·laborar amb aquest museu i amb altres, en altres institucions, de fet, fent feines moltes vegades d'inventari i que sembla una cosa molt mecànica, però que és molt enriquidora perquè et permet tocar peça, que és un privilegi, poder tocar peça, poder-la veure de prop, poder-la analitzar. Bé, el cas és que en una d'aquestes múltiples campanyes d'inventaris que vaig fer en aquesta casa, juntament amb una companya en aquell moment, que acabàvem de començar a treballar juntes i ara bona amiga, la Meritxell, doncs bé, la qüestió és que ens vam ensopar amb aquesta peça, és a dir, ens va tocar inventariar-la i ens va cridar molt l'atenció, perquè realment, clar, era evident que era una peça amb
doncs, en tot de símbols maçònics d'unes dimensions, i aleshores, doncs clar, dins de la dinàmica d'inventariat, que hi ha unes dates límits per fer la feina, tot això, doncs, clar, un intenta fer la fotografia, que és el mètode, fer la fotografia, siglar, posar el número d'inventari, però després obres fitxa i intentes omplir el màxim possible. Però hi ha peces que són molt singulars, hi ha peces que són molt especials i que, esclar, no entren dins de les típiques peces que pots trobar-te. I aquesta la vam veure molt singular, la veritat. I aleshores, allò que busques, fas cerca una mica per omplir la fitxa i vam trobar un paral·lel, o allò que diem una peça similar a un altre museu, que estava penjat a internet. Era una peça de Menorca, del Museu de Menorca. Igual, vull dir, aparentment igual, per la disposició dels elements, per el color, les mides i tal, i vam dir, mira, doncs això ens ajudarà a documentar més o menys què és això, i posava mocador. Mocador amb motius maçònics. Molt bé, vam posar això, però bé, la inquietud de voler aprofundir més en aquesta qüestió. Clar, cerques a veure si pot ser un mocador, però, en fi, què calia? Doncs calia introduir-se una mica en el món aquest dels maçons. Perquè, clar, és tot un univers, però clar, és un univers que quan comentes a la gent això, no, és maçònic, hi ha com una inquietud o com una mena de curiositat, perquè clar, és allò que és secret, és que no sé què. I clar, llavors per fer això, hola, que no vols? Què no vols? Continuar. Perdoneu, farem una trampa saducea, A veure. No, ni per arriba ni per abajo, No es belluga això. Sí. A veure, pantalla completa. No hi és enlloc? Ai, senyor, si abans ens funcionava, que ho hem provat. Sí. Ara! És que jo ho feia com un PowerPoint. No. Perdoneu, ha estat una fallada tècnica meva, de mi. Clar, evidentment has de documentar-te buscant el context en què es devia produir aquesta peça. I aleshores, clar, el món de la maçoneria és complex, és complex, i a Catalunya hi va arribar de manera més tardana que altres llocs. Però sobretot parlarem de pedra i de llum. Bé, no? Què passa? Doncs que maçó ve d'això, d'aquest ofici de treballar la pedra. I aleshores, clar, la pedra és un objecte, hi ha aquella dita tan famosa de aquesta persona és un diamant en brut. Doncs els maçons consideren que les persones som una pedra en brut, una pedra que cal polir. I d'aquesta manera assolirem un coneixement, millorarem com a persones i de pedra en pedra farem un temple, que és la humanitat, un temple ben fet, una cosa equilibrada, una cosa ben feta. Bé, doncs és això, la pedra és una cosa freda, dura, immòbil, però cada cosa que hi fas anirà afegint un valor. Per què? Doncs perquè aquest treball sobre la pedra el que dona, el que posa de manifest, és que hi ha una història de treball, d'esforç, una voluntat de donar forma al món. Aquesta, més o menys, la filosofia. Llavors, què passa? Això és el que seria la base filosòfica de la maçoneria. I aleshores el que es fa simbòlicament, perquè és una forma de pensar plena de símbols, és que el maçó és el que treballa la seva pròpia pedra, cadascú som una pedra. I aleshores com ho fa? Doncs ho fa d'una forma que no és tangible,
és a dir, treballant la intel·ligència, treballant el coneixement, coneixent-se més un mateix, i és aquesta manera, diguem, de treballar. Polir aquesta pedra implica que hi hagi la intervenció de la llum. Aquí per això tenim el fanalet de la Biblioteca Arús. Rosent Arús era maçó i va fer una biblioteca pública perquè una de les qüestions importants en la maçoneria és la filantropia, és a dir, ser útils, fer qüestions que ajudin socialment. I per tant va fer una biblioteca pública, al Passeig de Sant Joan, encara la podem visitar, és molt bonica i està plena de simbologia maçona. I hi ha aquest fanalet aquí, que és aquesta llum. No és una llum física, sinó que és aquella llum que ens proporciona a nosaltres que a través de la intel·ligència, a través de la veritat, a través de la tolerància amb els altres, és a dir que tot això ajudarà a polir aquesta pedra en brut. I tot plegat el que implicarà és aquesta filosofia o generar aquesta filosofia maçònica. I el que us deia, la paraula maçoneria ve de maçon, del francès, que vol dir pedrer, la persona que treballa la pedra. I aleshores aquells que construïen les catedrals perquè treballaven aquesta pedra, tot això, tenien unes cofreries, tenien unes lògies, que anomenaven lògies, uns gremis, en els quals ells compartien secrets de l'ofici, compartien experiències i també hi havia rituals d'iniciació, hi havia suport, diguem, de diferent tipus, com si fos una mena de... Fins i tot les mutualitats vindrien d'això, hi havia suport de diferents tipus. Però què passa? Que arriba un moment que aquests gremis medievals de les grans catedrals, arriba un segle en què es comença a treballar molt la qüestió científica, hi ha Newton, es comença a preparar aquest segle de les llums al segle XVII, i llavors a Escòcia i a Anglaterra, en aquestes lògies que en principi eren aquests llocs de reunió d'aquests gremis, s'hi comencen a admetre gent d'altres gremis, per entendre'ns, que no són constructors estrictament, sinó que són pensadors, nobles, científics, gent que pot aportar coneixement des d'altres perspectives. I llavors, la maçoneria operativa, que era l'antiga, és a dir, aquesta que estava adreçada a la construcció, es transformarà en un altre tipus de maçoneria, que és l'actual, que és l'especulativa, que és aquesta que la funció no és construir edificis, sinó polir pedres per construir una humanitat millor, un temple. I aleshores aquesta qüestió, diguem, de canvi de mentalitat, aquest naixement d'aquesta forma de pensar, serà la base de la maçoneria especulativa i tindrà 3 pilars. Allò que ens sona de la Revolució Francesa, la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Doncs això surt d'aquí. Després ho sentirem un segle més tard, el 1789, amb tot el tema de la Revolució Francesa. Però què és? Doncs no hi ha una qüestió d'eslògan polític aquí. La qüestió és que la igualtat és reconèixer que els altres germans són iguals. No hi ha una... I aleshores la fraternitat és compartir el camí, compartir coneixements i també compartir, perquè ells a més tenen com una mena de fons comú per la qüestió aquesta filantròpica, compartir amb qui pugui necessitar alguna cosa. I llavors la llibertat. I això és el que ha fet que moltes vegades s'hagi prohibit la maçoneria, el tema de la llibertat de pensament. Això, en segons quines èpoques i en segons quins territoris, no agrada. Però com es comença a constituir tot això en una cosa més sòlida? És a dir, primer apareix aquesta inquietud, però llavors, el 1717, neix el que s'anomena la maçoneria moderna. Què passa? 4 lògies d'aquestes, que ja existien, es reuneixen i funden la Gran Lògia d'Anglaterra. I llavors faran fins i tot una constitució. Hi haurà el pastor, aquí el tenim, James Anderson, que redactarà, junt amb d'altres, unes constitucions dels maçons. I què proposarà? Proposarà una religió natural, sense dogmes. Clar, això
toca una mica la pera, com diríem, a certes parts del poder del seu temps, basada en la raó, no en la creença, en la raó. I la defensa de la llibertat de consciència, el concepte, perdoneu, aquí m'he menjat, de l'home com a ésser perfectible, per això som una pedra bruta, ens podem perfeccionar. Naixem d'una manera que, bé, es pot polir, es pot créixer, i clar, en una Europa en què hi havia l'absolutisme, tot això, doncs clar, aquesta independència de pensament, de fe i de tot això, doncs no va agradar gaire. Però, tot i això, aquestes idees travessen allò que diuen els anglesos que el continent està aïllat, doncs no tan aïllat, perquè les seves idees passen al continent i arriben a França. I llavors també arribaran a Itàlia i aquí a la península arribaran una mica més tard i de la mà de viatgers. Què passa a Catalunya? Doncs els primers documents sobre aquesta qüestió apareixen al segle XVIII, no són gaires, són escassos, però sembla que el port de Barcelona, el fet de tenir port i poder rebre influències, no només mercaderies, sinó influències, diguem, i formes de pensament d'altres llocs, doncs fa que entri aquesta tendència aquí. Però què passa? Clar, en aquell moment estem sota el regnat dels Borbons. Els Borbons són catòlics. I aleshores què passa? Doncs que l'Església no veu bé. Això de pensar de forma lliure no li acaba de semblar prou bé. I aquestes reunions que es fan amb aquests ritus, tot això és molt sospitós. I aleshores el que farà el papa del moment, que era Climent XII, és fer una butlla que es dirà In Eminent Apostolatus. I llavors diu que els maçons, que són enemics de la fe, vaja, que poc més que porten cua i banyes. És a dir que... I aleshores, clar, els Borbons, fidels a aquesta qüestió, diguem, de la religió, doncs seguirà Roma i ser maçó equivaldrà a ser un heretge, un conspirador. Què passa? Que això farà que les lògies s'hagin d'amagar. Si es reuneixen, s'hauran de reunir amagats. Al segle XIX, dius, a veure, la cosa millora? Doncs no gaire. Però bé, què passarà? Doncs que hi haurà un canvi de mentalitat també. Cau l'antic règim, allò que dèiem, la Revolució Francesa fa que caiguin aquests absolutismes, tot i que a Europa encara hi ha alguns, però bé, hi ha uns canvis de pensament i a més, a nivell social apareixen amb la Revolució Industrial noves classes socials, la classe obrera, és a dir, que hi ha un canvi de... I bé, doncs hi haurà la premsa, hi haurà escoles, el tema de procurar una educació, mirar a veure si l'educació pot arribar a tothom, hi haurà com tot un moviment, no? I hi haurà un intent de pensar d'una forma més lliure, no? I aquests ideals maçònics respecte a la qüestió de la tolerància, de l'educació, de la qüestió de la laïcitat, la fraternitat, doncs trobarà bastant ressò aquí a Catalunya amb el tema de la Renaixença i del catalanisme polític. I, per exemple, tindrem figures com Rossend d'Arús, que ja han vist el fanalet de la seva biblioteca. Doncs aquest senyor era maçó, però clar, estava molt ficat en tot el món de la cultura, era un intel·lectual, dramaturg, filàntrop, és a dir, aquest home procurava fer, diguem, tasques socials, i tot això, és a dir, que realment ell planteja la lògia com un temple laic, en el qual exposar idees i aquestes idees compartir-les amb altra gent que seran pedagogs, seran músics, metges, advocats, serà gent de moltes disciplines diverses. I el que es procura, en definitiva, no és procurar que la societat millori, buscar millores socials. I clar, moltes vegades el que es planteja és que en aquestes reunions o tingudes, com diuen ells, doncs clar, es plantejaven coses fosques i que clar, i el ritual, tot això és el que es venia, no? Però de fet aquesta gent es reunia per
intentar millorar un mateix i també millorar la societat. Bé, què passa? Doncs hi ha aquest compromís cívic al segle XIX amb tot el tema de la Renaixença i bé, el tema del progrés esdevindrà com una mena de voluntat, de forma de millora moral també, intentar progressar en diversos àmbits, sobretot en la qüestió de l'educació, en la qüestió de la formació. Llavors, bé, tot i que se suposa que la qüestió política hi ha lògies d'aquestes, no totes, o sigui, la majoria, però en algunes es tracta qüestió política, però en línies generals es busca no tractar qüestió política. Però és allò que dèiem, no és cap partit, no és una secta, és un laboratori d'idees, aquest espai que generen en les lògies. I aleshores és allò, es parla de ciència, de llibertat d'ensenyament, de drets socials, i aleshores n'hi va haver diverses al segle XIX importants a Catalunya, com la llum del progrés, la veritat, una que es deia justícia i llibertat, la lealtat, i tot això el que reflecteix, o sigui, el que ens expliquen aquests noms, és una mica quina és la intenció, és allò, veritat, justícia, llibertat, progrés, lleialtat. És aquesta qüestió que més que religiosa és una qüestió ètica. I clar, això inspira, això encara que no es parli, diem, de política, però inspira Valentí Almirall a escriure lo catalanisme i aleshores s'inspirarà en aquestes idees de llibertat. És a dir, que hi ha tota aquesta qüestió i després Rosent Arús. Rosent Arús farà un discurs, també parlarà d'aquesta qüestió, que fixeu-vos, és del 1884, és del 19, i diu: no hi ha temple més alt que el del pensament. No hi ha fe més pura que la de la raó i no hi ha fraternitat més sagrada que aquella que es reconeix sense noms ni banderes. Si el món pogués veure la llum que encén una sola esperma maçònica, entendria que no és foc el que tem, sinó claror el que necessita. Clar, això el que vol dir és que hem de ser prou lliures com per pensar i pensar d'una forma lliure, no condicionada. Necessitem aquesta llum. Què passa? Doncs vindrà la Segona República i aleshores en aquest moment els ideals de la maçoneria pel que fa a l'educació pública, el tema de la laïcitat, progrés social, doncs bé, coincidiran una mica amb el projecte aquest republicà. És a dir, que ja va bé, ja va bé. Hi haurà polítics... És Lluís Companys, però no vol dir que fos maçó, però que sí que hi havia molta gent maçona amb qui es contactava, gent que ajudava als projectes, sense anar més lluny. Jo ara farem una falca publicitària. Jo ara estic a l'Hospitalet comissariant una exposició d'una tintoreria, un comerç local. Doncs eren parents es diuen Montaner, i llavors eren alcaldes en l'època de la República. Pare i fill van estar en política, doncs el fill era maçó. El van investigar, se suponia que era maçó, ponien els informes estos que feien, però després s'ha sabut per publicacions que era maçó. Per tant, vull dir, la gent entrava en aquestes qüestions en aquell temps, no? És un exemple, perdoneu, però és el tema, posar un exemple, no? Què passa? En aquest temps es multipliquen aquestes activitats en les lògies, perquè, doncs clar, és lluitar contra la qüestió de l'analfabetisme, fer que les dones puguin accedir, el tema de que l'Església no controli l'educació exclusivament, totes aquestes qüestions es tracten, no? Però què passa? Que ve el 36, amb l'alçamiento, i aleshores Franco no els cau bé. El tema dels maçons amb Franco no era. I aleshores què passa? Doncs que el règim associarà el maçó amb això, amb un ateu, malament, roig, fatal, antiespanyol, horrible, i jueu. O sigui, tot plegat fa un còctel ideològic que va contra el maçó.
I aleshores el que es farà seran lleis, es promulgaran lleis com la de la repressió de la maçoneria i el comunisme, i aleshores hi haurà penes severes, es requisaran objectes, l'arxiu de Salamanca n'està ple de papers d'aquesta gent, no? I després es perseguirà els membres, se'ls empresonarà, alguns hauran d'exiliar-se, es faran judicis d'aquella manera que es feien, judicis d'aquest estil. La revista El Temps, aquesta revista de València tan interessant, van fer un article sobre aquesta qüestió de la repressió maçònica i veiem aquest document, que és extret d'un article d'aquesta revista, que és un sumari del TERMC, que és el Tribunal Especial para la Represión de la Masonería y el Comunismo. És a dir, que hi havia un tribunal específic per tractar aquestes qüestions gravíssimes. Llavors hi ha el típic, aquesta publicació, el Contubernio Judeo-Masónico Comunista. Per tant, què passa? La Biblioteca Arús, tan interessant, aquesta biblioteca pública, serà intervinguda. El bust de Rosent serà retirat. Els llibres, bé, molts s'hauran de repartir, s'hauran d'ocultar, desapareixerà tot això. I aleshores la gent s'exiliarà a llocs com per exemple Tolosa, Montpeller, Marsella o México Distrito Federal, aleshores que seran llocs on es trobarà tota aquesta gent, però que no per fer reformes socials, perquè és que allí, allò que diem, la maniobra no és tan senzilla com si estàs a casa teva i tens més recursos, però es preservarà la memòria de tot això que passa. Inclús Franco, sota el pseudònim de Bohr, escriurà maçoneria. És a dir que tot aquest temps aquesta maçoneria desapareix, perquè clar, vull dir, hi ha una croada, fins i tot una bona amiga que és del sector, no diré el nom, perquè si digués el nom i no cal, és un dels principis maçònics, no cal dir el nom del company si no et dona permís. Aleshores, què passa? Doncs el que passa és que el seu avi ho era maçó, però la dona no ho sabia. I aleshores, cada X temps, quan tenien les tingudes, el marit desapareixia i apareixia, però no li deia on anava, i llavors apareixia de nou. Però era cada X temps, suposo que cada tinguda, doncs l'home anava a la tinguda, no? I la dona es preguntava, on deu anar? I això ens ho va explicar aquesta amiga. I diu, clar, es mor l'avi, anem a enterro i tot d'homes allà, d'homes que no sabíem qui era. I al final ella va intuir, clar, tal com es tocaven, com es parlaven i tal i qual, com es saluden, que és que l'avi era maçó, no li havia dit a ella, clar, perquè era un perill. Estava perseguit en aquell moment, no? I clar, hi havia aquesta qüestió, no? Llavors, clar, sobreviu la maçoneria catalana, aquesta és l'Estàtua de la Llibertat que hi ha a la Biblioteca Arús, doncs clar, dins de les famílies d'aquella manera, o no, perquè clar, vull dir, hi havia famílies que no ho sabien, que tenien un maçó a casa, però aquesta qüestió, mantindran aquesta vocació, diguem, de reunir-se, però hi ha aquesta qüestió. Què passa quan mor Franco? El 1975, mai millor dit, torna a la llum, allò que dèiem pedra i llum, torna a la llum, el tema de la maçoneria, i aleshores es legalitza amb la Constitució i tornen a encendre les llums, que és una forma, diguem, simbòlica que tenen ells, de dir que comença la qüestió un altre cop de poder tenir lògies. I aleshores hi ha obediències, aquestes obediències que prenen cos, que serà la Gran Lògia d'Espanya. Cadascuna tindrà un caràcter específic perquè cada lògia, segons m'ha explicat un amic que he consultat, que no diria el nom, que és maçó, no puc, que és maçó, però és un maçó dorment, ara actualment no estan actiu, llavors diuen que són dorments, quan no estan, està malalt, però vaig indagar una mica amb ell perquè vaig dir, home, dona'm un cop de mà perquè això és una mica complicat. I aleshores, doncs, cada lògia és sobirana, d'acord? I aleshores el que es decideix allà dins
tenen aquesta qüestió. Poden tenir una obediència a una gran lògia, perquè això també m'ho ha dit ell, tot és gran, la maçoneria és el gran mestre, el gran orient. Bé, doncs la qüestió és aquesta, no? Hi haurà el Gran Orient de Catalunya, que és la gran lògia, diguem, d'aquí, però poden tenir tradicions diferents. Hi ha alguns que tenen tradició anglesa, que per exemple no admeten dones, i hi ha d'altres tradicions que sí que n'admeten de dones, que és un altre dels mites, que les dones no poden ser maçones. Doncs sí, i bé, la gran lògia femenina d'Espanya existeix. Bé, la qüestió és que i convenia tenir, ser maçó o tenir aquesta forma de funcionar que ve d'anys enrere, amb unes tradicions, amb uns ritus, amb tot això. Avui dia això encaixa, diguem, amb la modernitat i moltes vegades doncs sí, perquè què hi ha de dolent en intentar cultivar-se un i treballar-se un i compartir idees amb altres, vull dir, quin és el problema, no? Ara hi ha unes altres eines, diguem, però hi ha aquesta qüestió. I això de la presència femenina. Doncs bé, la maçoneria sí és cert que comença com un univers masculí, perquè també era una feina masculina, el tema de picar pedra i tot això. Però bé, la cosa va evolucionar. Primer amb lògies que eren lògies adoptades, podríem dir, no? És a dir, que hi havia lògies masculines que admetien dones. De vegades no ben bé com a membres de la lògia, però d'alguna manera associades. Hi havia un paper indirecte, però que la dona podia fer feina, podia fer treballs, com aquell qui diu, seguint el que volia la lògia, el que es treballava a la lògia. Aquí tenim unes hijas de la Unió de València, que és una foto de finals del segle XIX, i veiem que ja a finals del segle XIX doncs tenim aquestes dones. És allò que diem, en principi algunes dones podien estar associades a una lògia masculina, com un apèndix. Després van aparèixer lògies mixtes i ara també hi ha lògies que són només de dones. És a dir, que hi ha tota aquesta qüestió. Allò del club exclusivament masculí també és un estereotip, és un mite que tenim. Bé, doncs hi havia aquesta lògia d'adopció, aquesta forma d'adoptar les noies, les senyores. I aleshores què passa? Doncs que hi ha moltes d'aquestes dones del segle XIX en les que no podien parlar lliurement de segons què les senyoretes. Les senyoretes havien de ser l'àngel de la casa, ho sabem tots, havien de ser les perfectes administradores de la casa, però esclar, com a molt podien escriure, si volien publicar amb pseudònim, potser, tocar, musicar, però el cello no, perquè tu havies de posar entre les cames cada vegada xarrancar-se, el piano sí, coses... No, és aquesta mentalitat. I llavors, clar, les dones, la seva formació era aquella formació de adorno, que deien, que era per agradar a la societat. Aleshores, en aquests espais tancats, elles que no podien anar a la universitat, que no podien, doncs en aquests àmbits podien parlar de coses molt diverses i diguem, al mateix nivell que els homes, perquè hi ha allò de la igualtat, no? És a dir, que és un espai d'alliberament. Dones com Ángeles López de Ayala doncs va trobar aquest espai i aleshores ella va ser de les dones progressistes aquí, vull dir, el tema del feminisme, tot això es va treballar molt en aquests llocs. Aquesta dona era dramaturga, era periodista, era activista i aleshores va ser una de les principals pensadores del feminisme en el seu moment, no? I aleshores ella a través de tot això va arribar a crear la Societat Autònoma de Dones de Barcelona, un espai en què, una organització en què les dones podien dir la seva i podien manifestar-se. I llavors també, en tot aquest entorn, tenim també Teresa Claramunt, o també tenim l'espiritista Amàlia Domingo. L'espiritisme també és una cosa
que s'associa molt a la maçoneria. No és ben bé això, perquè la maçoneria el que vol és una cosa laica, és a dir, una forma de coneixement ètic, més aviat laic. Sí que hi ha determinades branques a la maçoneria que sí que són confessionals, per dir-ho d'alguna manera, però el que avala la maçoneria és aquesta llibertat, també, diguem, de tipus de culte. Però, clar, què passa amb l'espiritisme? Que l'espiritisme també forma part d'aquest lliure pensament, que defuig tota la qüestió, diguem, del catolicisme, sinó que va per una altra banda. I aleshores, bé, doncs, va haver allò, trobades amb gent molt diversa, que és el que promou, diguem, la tinguda maçònica. Llavors, què passa? Com que abans de la democràcia les dones no podien ser oficialment membre de les lògies, doncs com ho feien? Contribuïen d'una manera indirecta, educadores, filàntropes, organitzadores en cercles culturals, feien activitats, custodiaven documents, el tema d'arxivar documents o llibres, i també feien com de pont entre el que es deia les lògies i el que es podia transmetre a la societat. És a dir que, Déu-n'hi-do, tenien aquestes tertúlies que també van contribuir, diguem, a enriquir aquest context femení. I és arran de tot això que quan sentim parlar de maçoneria ens estranya tot, ens sembla misteriós, perquè clar, hi ha tot un bagatge de prohibició, de secretisme, que clar, a nosaltres ens genera aquesta curiositat d'una banda, però inquietud de l'altra, sobretot els que som d'una època en què encara el tema de la maçoneria era una cosa prohibida. Però bé, és això que dèiem, la pedra, la llum i l'esperit. És això, cada maçó rep en el seu inici, quan l'inicien, és això, cada maçó és una pedra bruta i és imperfecta. Llavors treballar és treballar aquesta pedra, és treballar-se un, i llavors s'ha de fer un acte d'humilitat, o sigui, el tema de l'ego allà dins, i saber principalment que estàs inacabat, que ets imperfecte, que has d'aprendre, és una cosa que és bàsica. I llavors la llum, Llavors, què passa? Doncs defensa el pensament lliure, la fidelitat en la cultura, no hi ha gurús, perquè diuen, és una secta? No, no hi ha un cabdill, un gurú. I en la convicció que la fraternitat és una forma de saviesa, això de considerar els altres com a germans iguals, doncs ja es considera un creixement personal, és una forma de saviesa. Llavors hi ha tota una sèrie d'herència simbòlica. I aleshores, bé, però aquesta herència simbòlica, parlant amb aquest amic meu, que és dorment, li vaig preguntar, dic, però és que noi, és tot un aparell simbòlic importantíssim. Diu, sí, el que passa és que el símbol no és per atemorir ningú, sinó que el símbol és una forma de coneixement i a través d'aquesta simbologia nosaltres anem impartint, compartint coneixements i d'aquesta manera el que s'inicia en aquest viatge que fem plegats, a mesura que ens anem reunint va reconeixent certs conceptes a través d'aquests símbols. Què passa? Que com que cada lògia és sobirana, aquests símbols es poden ressignificar en funció del treball, o sigui, en funció de quina sigui l'objectiu de la tinguda, de la reunió. I aleshores es poden ressignificar alguns d'aquests símbols. D'aquí la dificultat de dir, no, és que això té aquesta lectura, aquesta. No, en pot tenir múltiples. D'aquí la dificultat d'estudiar aquesta peça, i per això és un repte perquè, clar, no estem parlant d'un sol símbol, sinó que és un element carregat de simbologia. I vull agrair aquesta foto, allò que dèiem, toca agrair, hem d'agrair a tot l'equip del museu, l'Anna, el Xema, que m'ha permès, vull dir, fer aquesta
m'han convidat aquí a fer aquesta presentació, a tots els que, a l'equip del museu que m'ha ajudat. I clar, i en Guillem que fa molt bones fotos, hem coincidit moltes vegades per aquí i que realment m'ha ajudat molt per poder anar analitzant forma per forma, que es veiés bé la forma, perquè de vegades allò de les resolucions, doncs fantàstic perquè ha quedat, vaja, que és molt maca la foto. Moltes gràcies. La qüestió és que aquest és l'objecte que em va interpel·lar en aquell moment i vaig dir, i aleshores vam fer la cerca. I aleshores vam trobar perquè estem parlant de l'any 2018, un mocador, que li deien mocador, a Menorca, i vam dir, ostres, tu! Fantàstic, perquè clar, és una peça estranya, és rara. I vam dir, home, doncs n'hi ha d'altres. I bé, aleshores vam descobrir que hi havia aquesta peça, vam documentar més o menys, però clar, no era suficient. El que ens explicaven a la pàgina web de la peça no era suficient. Quan vaig decidir presentar aquesta peça del mes, clar, anys després, vam trobar, amb l'Anna, vam trobar que n'hi havia 4 de mocadors d'aquests. I vam pensar, oh, quin bé de Déu, tenen un arsenal de mocadors d'aquests. I aleshores que havien a l'any, no sé si va ser, ara no surt per aquí, però em penso que va ser el 2024, un senyor que es diu Adolfo Alonso Carvajal, que és venerable mestre de la lògia Sol de Levante de Menorca, o sigui, maçó, va fer una conferència explicant aquests mocadors, però he buscat per YouTube i només he trobat que el YouTube el que era una falca publicitària que feia ell, dient, presentaré això tal dia. I aleshores, clar, a Menorca no proporciona, es veu que no sé si ho vam gravar o no, però no hem pogut accedir a això. Però un bon company de la casa, allò que hem dit, hem d'agrair, el tinc aquí, el bibliotecari de la casa em va aconseguir aquest catàleg, que és un catàleg que es va fer per l'any Vives Llull, a Menorca. Aquest senyor era pintor i a més era col·leccionista i era antiquari. I aquest senyor és el que va fer aquesta col·lecció amb 4 mocadors maçons. I aleshores, quina és la meva sorpresa? Que van fer aquest catàleg i llavors amb uns especialistes per cada tipologia d'objecte que tenien, o sigui, tenen ceràmica, tenen indumentària, tenen pintura, vidre, vaja, un bé de Déu, Això no hi he estat jo al Museu de Menorca i hi he d'anar perquè Déu-n'hi-do. La qüestió és que la part del tèxtil la van encarregar a 2 grans professionals de la restauració del tèxtil que són les Morat a Masdeu. Molt bones restauradores. I jo... Les Morat a Masdeu... Doncs la Carme i la Luz... La Carme i la Luz van fer, evidentment, molt bona feina, com sempre, però en la seva introducció, hi ha una part, diguem, explicativa, abans de les fitxes, de la part de catàleg, no parlen dels mocadors. I vaig pensar, mare de Déu, senyor, que no parlin elles, perquè de debò que documenten molt, I no, indumentària masculina, femenina, objectes complementaris. I dic, que estrany. Llavors, a veure si ho tinc aquí. Sí, aquestes peces són aquí. Veieu? Hi ha 4. Són aquí. I aleshores expliquen una mica per sobre el que han trobat en alguns diccionaris de simbologia maçònica i tot això. Que diccionaris i vocabularis i glossaris n'hi ha molts.
perquè clar, és una cosa densa i complexa, no? Llavors n'hi ha. Però no acaben de dir exactament quina és la funció o què expliquen, no? El que ens diuen més o menys és que hi ha determinats símbols que formen part del ritu d'iniciació d'un maçó i d'altres símbols. I dius, bé, doncs a veure, no van descaminades, a més suposo que també devien tenir un espai, diguem, concret per omplir, vull dir, no podien posar molt de text i tal, però sí que diuen coses molt útils que ens servirà per la nostra anàlisi. Però aquestes són les peces que hi ha allà. Si us hi fixeu, el de l'esquerra és com el nostre, però al fons és blanc. O sigui, la part del marc és vermella, el del costat no, el del costat és una cosa més rococó, però és això. I això, aquí veiem un altre que és com el nostre, és a dir, que és el que vam localitzar inicialment amb la Txell, que és clavadet, i el del costat té una altra composició diferent. Aleshores, el nostre que és aquest tan maco d'aquí, una passada, el nostre fa aquestes mides, 84 per 82. Quina era la meva inquietud? Dic, igual el fabricant és el mateix, i aleshores hi ha com una mena de distribució de peces d'aquestes, doncs per aquí, pel Principat, per Menorca, i després vaig trobar una altra a Perpinyà. És a dir, que dius, mira, igual per la zona hi ha un corrent o alguna lògia que estigui activa en aquest moment. Però resulta que, bé, per mides podria quadrar, perquè resulta que la informació que ens dona aquí la Carme i la Luz és que a costat i costat es deixen les vores. No es fa la vora del teixit, d'acord? No es fa voreta cosida. I en aquest cas veiem que el nostre hi ha una vora que és més ampla que l'altra. Bé, doncs aquí tenim la vora viva del teixit i a l'altre cantó van cosir una voreta, amb la qual cosa queda més estret. Pot ser que coincidissin, diguem, en ample de teixidura. 84 aquí, en aquest cas serien 89, que són aquests 5 centimetrets que ens manca de l'altra banda. Per 82 d'alçada. Molt bé. Què passa? Hi ha una dada que a mi, a nivell tècnic, ja em va dir o em va desvetllar que no és ben bé possiblement el mateix productor, o sigui, el mateix fabricant, que és possible que aquests dibuixos circulessin i aleshores cada fabricant tingués un motlle d'aquests, hi haguessin repartits motlles d'aquests, pot ser. Per què? Perquè les vores en els tèxtils, sobretot en la seda, hi ha uns factors, una sèrie de qüestions que fan que reconeguis el fabricant. I un és a través de les vores. De vegades es posen fils de colors d'ordit a les vores, que és com una mena de codi de barres a l'antiga del fabricant. I clar, aquest codi de barres d'aquí, per exemple, no coincideix amb el que descriuen les Morata Masdeu, perquè diuen que els acabats laterals estan fets amb 2 línies de fil d'ordit de color negre, i no és el cas. Tenim uns fils d'ordit, un fil que és més gruixut. La vora, a més veiem que perquè no es vegi l'embasta de la costura, el que van fer va ser treure fils de trama i aprofitar-los amb l'agulla i amb el mateix. I queda molt fi i molt ben fet. Aquí no s'aprecia la diferència gairebé entre el que és la part cosida de la vora. El que sí veiem per això és la qualitat del teixit. És molt difícil fer un teixit llis, més que fer un de decorat. Per què? Perquè en un teixit llis es veuen tots els defectes. Si tu decores a sobre,
els defectes es dissimulen. I aleshores aquí veiem que aquesta empesa, l'empesa és el teixit abans de decorar, aquell teixit que està destinat a una decoració, que l'empesa no és perfecta. Veieu aquí com una mena de defectes de trama, aquests regruixos, i després aquestes tibantors dels fils d'ordit. Les tensions a l'hora de teixir són bàsiques, si no fan aquestes tares. En la seda es veu molt, és molt evident. El lligament és un lligament, un dels tres bàsics. Els tres bàsics són el tafetà, la sarja i el setí. I aquest és un tafetà, el més bàsic de tots. I el més fàcil d'estampar. Per què? Doncs perquè està teixit molt tupit, no podria ser, hi ha teixits que no ho són tant, i també són una plana o un tafetà, molt tupit per què? Doncs perquè si tu estampes el colorant no passi a l'altra banda. I també perquè la definició del dibuix sobre un teixit més atapeït és millor. Aquí veiem la part blanca, diguem, del teixit, la part sense estampar, i la vermella de l'estampada. I llavors què tenim? Tenim un ordit amb unes densitats de 44-46 fils per centímetre i uns números de 20-22, un cap, monofilament continu, sense torsió, dèniers o diners, que és un sistema de numeració que en diem directe. I la trama, que és de 32-34 passades, de 100 dèniers, un sol cap. El nom comercial d'aquest teixit seria una florentina, perquè el seu lloc d'origen, de fabricació, era Florència. I era un teixit habitual per estampar-hi a sobre. I aquí veiem la part estampada i dius, a veure, quin és l'estampat? Doncs l'estampat és el negre, el vermell no. I ara us explicaré el per què. L'estampat és un estampat fet en planxa de coure. La planxa de coure, clar, amb el buril, és la mateixa tècnica que per fer un gravat, per anar sobre paper. Què passa? Doncs que permet una definició, un detall fabulós. I aleshores aquesta planxa de coure és monocroma, generalment és per fer estampats monocroms. Però què passa amb la part vermella? Doncs la part vermella no val la pena fer una planxa per fer un... I aleshores el que es feia era amb pinzell, amb alçada, reomplir els buits. I per això veiem aquest problema, diguem, d'encaix. Que veiem que no encaixa el vermell amb el... sinó que és com una mena de llapissada que s'ha fet a sobre. Veiem la definició del lloc per on s'estampa la planxa, però en canvi, quan mirem, analitzem la part vermella, veiem que fins i tot el colorant, per capil·laritat, s'expandeix. Per tant, aquesta part no és estampada. L'estampat va ser una tècnica que passa una mica, a l'hora de valorar els teixits, passa una mica allò que dius, és com menys tinguda, no? Sembla que un jacquard o un tapís tingui com més soler, però realment es va fer espionatge per poder estampar. Per què? Doncs perquè hi havia un problema que en diem de reologia. A veure si ens entenem. La gent va pensar que agafava el tampó, sucava i li posava a sobre del teixit. Però el teixit, perquè agafi el colorant, ha de ser hidròfil, l'has de preparar perquè no quedi. L'has de preparar. I què passa llavors? El que passa és que si tu fas un colorant molt líquid, és com quan et cau vi a sobre la manteleria, que la manteleria s'expandeix. Clar, la voluntat d'un estampat és confinar la figura en un espai, no que hi hagi com un espargiment de color. Llavors, fins que no ho van descobrir, el Carles Ardit, que va ser un dels espies que van enviar des d'aquí fins a França, una cosa, va haver espionatge industrial. Per què? Doncs per aprendre com s'havia de fer. I aleshores, aquesta és la diferència entre el tint i el colorant. El colorant és una matèria tintòria preparada amb un espessidor i també amb mordents, substàncies mordents que fan que la fibra sigui afí al color. I llavors què passa? Doncs és allò que dèiem, si et cau vi sobre la manteleria,
es dispersarà. Si et cau la ioli, no. La ioli queda una plasta ja posada. Doncs vindria a ser això. Llavors, clar, tot el tema del perfeccionament d'aquestes tècniques també ens indica que això està fet en una època en què aquestes tècniques encara no estaven molt resoltes. I aquí veiem que com de fet es va fer amb un pinzell o amb una brotxa aquesta mena de reompliment del fons, perquè veiem el rastre del pinzell. És aquí. Llavors tenim aquesta tècnica, que és la tècnica de planxa de coure, amb mètode directe. El mètode és la forma d'aplicació. Una cosa és la tecnologia que fa servir per fer l'estampat i l'altra és la forma d'aplicació de colorat. Què passa? Que la planxa de coure és una forma d'estampar cara. Malgrat aquestes imperfeccions, és cara perquè ha d'haver un senyor que faci el gravat, és a dir, és car. Què és el que era habitual aquí a Catalunya? Aquí a Catalunya era habitual l'estampació al bac, que és amb aquests motlles de fusta. I d'aquí, a més, érem uns grans productors del que en dèiem indianes, aquests estampats fets amb aquesta tècnica. Bé, aquesta tècnica es desenvolupa a Anglaterra i ho farà un irlandès, Nixon, a Irlanda, el 1752, però després se'n va a Anglaterra i munta una companyia, que és la Nixon and Company. I aleshores, entre Dublín, que quedarà taller, i Londres seran una mica el monopoli d'aquesta forma de producció. D'aquí que a les fitxes de les Morat Masdeu diguin que segurament això és de producció anglesa, aquest tipus de peça. Això després passarà a França i les famoses toiles de Jouy, aquelles robes historiades que veiem que són monocromes, doncs es faran d'aquesta manera, en planxes de coure. Però aquí hi ha un tema dins de tota aquesta simbologia maçònica, i això és cosa meva, és una interpretació meva, que també té un fort significat, que aquesta peça s'estampi d'aquesta manera, en planxa de coure. Per què? Perquè dins del lèxic maçó, la planxa és qualsevol document escrit que es produeix a la lògia. En comptes de dir, mira, la factura, qualsevol document que es produeix és la planxa. Per què? Perquè els maçons consideraven que en els antics gremis, quan es feia una catedral, doncs el treball, el projecte, es feia sobre una planxa que es gravava. I aquella planxa era el que manava a l'hora, donava les instruccions per construir una catedral, un temple. I aleshores aquests treballs, que es faci aquest mocador amb una planxa, té també un rerefons, crec, simbòlic. Altres paral·lels que hem trobat. Altres paral·lels, per exemple, el Victorian Albert Museum a Londres, i aquest. No és exactament igual, però és força semblant. I aleshores diu que no saben d'on és, el daten a principis del segle XX, el tema de les datacions també és una qüestió, i li diuen mocador, handkerchief. A altres llocs, per exemple, a subhastes, hem trobat aquest altre, sobre seda també. Als Estats Units, en una subhasta, també hem trobat, però, a veure, són semblants, però no tenen la mateixa composició. En canvi, a Sant Petersburg hem trobat aquest que és de fons blau i és igual que el que tenim aquí. I també, com el d'aquí, és un que hi ha a Portugal. I aquí en diuen panel de loja, un quadre de lògia. I tenen aquest altre. I dius, però això és un mocador, perquè clar, a veure, un mocador, això és un mocador. Clar, és el tema de la polisèmia i la multifunció d'un objecte. Aquest és per mocar-nos, o sigui, el tema mocador està clar. Però aquest no és per mocar-nos, aquest és el de la meva comunió, que anava amb el missal, et feien la foto, i el rosari, és o no? El mocador de coll,
pot ser més gran, més petit, més petit, per exemple, aquest és mexicano, és un paliacate, que diuen a México, i es posa al coll. Estos los del norte, que són muy rancheros, pues, clar, mocador, dius, home, mocador, jo no el veig, mocador, i amb tanta simbologia dius, home, no és una cosa com per anar. I aleshores, en un lloc vaig trobar roba, o Tracy cloth, com drap de traç, d'acord? I aleshores veiem aquesta qüestió. En les iniciacions o en els canvis de grau hi ha 3 graus, el d'aprenent, el de company i el de mestre. Llavors, cada canvi de grau hi ha un panell, hi ha com una mena de quadre de canvi de grau. Què passa? Doncs que en els moments d'iniciació, en els inicis de la maçoneria, el que es feia és que es traçava amb guix o amb carbó al terra tota la simbologia que era necessària per a aquell rite. Què passava? Això anava molt bé perquè quan hi havia moments de perill, allò s'esborrava i ja està. Però després es van tornar més còmodes, van dir, home, guixa, desguixa, tal, i ho van començar a fer sobre teixit, d'aquí el tracing cloth. I aquests teixits, com veieu, es posaven a terra i aleshores, creuant la pintura, el receptor fa un jurament. Mai no revelar els misteris de la maçoneria. Llavors, això és un gravat i què feien? Els germans es reunien al voltant d'aquesta junta, la lògia, encenien les llums de la lògia i aleshores feien tot el ritus perquè l'iniciat pogués entrar a la lògia. I s'havia de caminar per sobre, era un camí per entrar, diguem, en aquest espai especial. Llavors, clar, hi ha aquest quadre, és el quadre, i aleshores ara veurem tota una sèrie de lèxic relacionat amb la maçoneria i relacionat amb aquesta peça que hem tret del Gran Orient de Catalunya. El Gran Orient de Catalunya té pàgina web, o sigui que de secret té pàgina web i hi ha un lèxic penjat i a través del Gran Orient i a través d'altres lèxics i diccionaris he anat explicant, o us explicaré, els símbols que apareixen en aquesta peça. Bé, doncs el quadre de grau seria això, és rectangular i aleshores en aquest cas és el grau d'aprenent i té una sèrie d'eines, una sèrie d'instruments que són els propis, diguem, que necessita l'aprenent per entrar. Però també hi ha el quadre, allò que dèiem de fadrí o de company, i el quadre de mestre. I aleshores hi ha tota una simbologia relativa a cada quadre d'aquests. Però això és rectangular i la nostra peça és quadrada. Anem a l'anàlisi. A veure, com anem de temps, perquè aquí hi ha feina. El quadrat. Això és quadrat i té el seu significat. És el món real, el món manifestat, la terra. És això. I aleshores, l'obra humana perfecta. La lògia es representa en aquest espai, correspon a això. Llavors, què tenim? La corda de nusos. A veure... Ui! Ostres, m'ha desaparegut. Bé, no passa res. La corda de nusos. Ai, si m'aixeco... A veure, al voltant del quadre central veieu que hi ha unes borles, una corda que delimita aquest quadre de la sanefa, oi que sí? Ho separa. És com una corda. Aleshores, és un instrument simbòlic. La corda s'utilitza a la construcció encara avui dia, la ginyola, permet mesurar. I a més, es feien nusos per determinar determinades mesures. I aleshores, bé, se suposa que hi ha una sèrie de números, que també la numerologia és important, en tota la qüestió simbòlica, i aquesta corda dels nusos acostumava a ser de 12 trams iguals i acabat amb unes borles. Llavors, moltes
llotges o lògies o temples, que també rep aquest nom, aquest espai on fan les tingudes, doncs tenen simbòlicament la corda posada. El xai, aquest xai es considera l'emblema de la innocència. Aleshores, la conducta del maçó ha de ser pura, ha de ser honesta, per poder assolir certs coneixements. Llavors aquí tenim aquest element, que és un rusc. M'encanta, el trobo maco. Simbolitza aquest treball en comú, aquesta solidaritat entre els germans d'una lògia i també entre els maçons. Llavors tenim aquests dos emblemes que són el sol. Aquest sol, a nivell simbòlic, hi és a totes les lògies també, i és una representació d'aquest astre que el que farà és il·luminar el temple, però tindrà una contrapart, que és la lluna, que també la veurem. Hi haurà el sol i la lluna. Per què? Perquè hi hagi un equilibri a nivell, a tots els nivells, sempre és bo que hi hagi contraris, que hi hagi una part de llum, una part de foscor. El compàs és un clàssic. El compàs i l'escaire és el que acostumem a associar als maçons. El compàs què permet fer? El compàs permet fer les formes rodones, les esferes, els cercles de fet, però el cercle és una forma perfecta, no té principi ni final, i és la representació d'allò que és celestial, de la bóveda celest. En canvi, l'escaire et permet fer quadres, que és aquesta representació de la Terra, o sigui que la Terra i el cel. Tenim aquesta qüestió. Llavors també hi ha aquesta representació que hi és a diferents parts de l'objecte, però aquesta que està encerclada aquí, es veu, no, la fletxeta? Sí, doncs és el nivell, és la plomada i l'escaire, que són els instruments, les eines amb què cal treballar per polir una pedra i per tant són els instruments essencials per construir. Hi ha aquests globus terraquis, un globus que representa el globus terraqui i l'altre aquesta bòveda celest. I moltes vegades es representen a sobre de columnes a l'entrada. I aleshores, bé, això simbolitza, el que simbolitza la Terra és la realitat, allò que és material, i es contraposa amb la qüestió espiritual, que seria aquesta part, diguem, més del cel, més celest. El regle, doncs també és simbòlic. Molts porten marcats 24 divisions, que vol dir les 24 hores del dia, que vol dir el temps de feina del maçó. Aquesta qüestió que hi ha un moment, diguem, d'introspecció, o sigui, hi ha un moment de treball físic, un moment de treball mental i un moment de repòs. És a dir que el tema de la mort, el blat també és una qüestió associada, com aquí veurem el llorer, però el tema de la mort. La mort indica iniciació, és a dir, quan tu t'inicies en una cosa, mors, d'alguna manera es mor una part de tu per passar a ser una altra cosa. Passes com d'un estadi a un altre. És aquesta qüestió d'estar per sobre, per exemple, del món físic. Tu reneixes d'alguna manera. Les claus es relacionen amb el secret, oi que sí? Quan tu tanques una cosa amb clau, generalment és perquè no les toquin. O també, allò que fem, aquell gest de callar i no dir el que no toca. Però també et pots obrir portes, una clau. Per tant, té aquesta mena de simbologia dual. I aleshores també és el símbol del tresorer de la lògia. Està associat al tresorer de la lògia. I el taüt. El taüt és un element que apareix, diguem, en el ritu de pas dels mestres.
que també és una forma de mort. És a dir, quan arribes a mestre ja arribes a una forma de coneixement en què deixes, enterres una part de qüestió, diguem, de física i per passar a un estadi, diguem, més elevat. Neix l'iniciat en la veritat. Les espases també és simbòlic i aleshores representa virtut, coratge i bé, també defensa dels germans si és necessari. O sigui, en principi no són violents, però clar, d'alguna manera implica defensar allò que s'està fent. I és pel guardatemple, és un altre dels càrrecs que hi ha dins de la maçoneria. Les dues plomes són pel secretari. I aleshores, què indiquen? Doncs que una ploma, amb una ploma t'equivoques, però si poses una altra ploma a sobre pots desfer aquell error. És a dir, que et pots equivocar, però pots esmenar errors. L'arca de Noè, per exemple, i la de l'Aliança, que es veu aquí al mig. Aleshores, què passa? Doncs l'arca de l'Aliança, en realitat, dins de la tradició, diguem, cristiana, jueva, estem parlant ja de l'Antic Testament, l'arca de l'Aliança el que simbolitza un temple portàtil, de fet, i tenia unes mides molt concretes, igual que l'arca de Noè també tenia unes mides molt concretes. I aleshores representa això, aquesta vida eterna, aquesta llavor de vida que es trasllada, aquesta veritat es trasllada en una mena de temple portàtil. I aleshores això permet que aquesta veritat es pugui manifestar en llocs i moments concrets, com en una lògia, no cal anar a un lloc concret. Llavors aquí tenim, per exemple, l'olivera, que a molts sepulcres s'hi posava aquesta planta com un símbol de vida eterna. I també és l'olivera la que porta el colom, que envia Noè a investigar, a veure si ja el diluvi s'ha acabat, i torna amb una branca d'olivera al bec. I és justament això el que veiem també, aquest colom com a símbol de pau i aquesta mena com també de retorn a la llar, retorn a la vida, retorn a les coses, diguem, que són honestes. La massa la fa servir el mestre, generalment, però també a l'aprenent se li posa entre els seus atributs una massa i un cisell perquè són les eines per picar la pedra, per polir la pedra. És aquesta qüestió. Hi ha la massa, que és l'eina simbòlica de l'aprenent, i el maiet, que a les lògies pot servir una mica com de toc d'atenció del mestre. El gall és un animal solar i aleshores què indica? La sortida del sol, l'inici de les coses. També és com una forma d'indicació de renaixement, d'inici, que ve la llum, que ve el coneixement, que ve el dia. I llavors les escriptures, la Bíblia, aquestes escriptures acostumen a estar marcades per certs, diguem, en certes parts. Els evangelis de Sant Joan. Sant Joan es considera que és el patró dels picapedrers i tal, i llavors també el llibre dels Reis. Per què? Perquè és on es parla de la construcció del temple de Salomó. I el temple de Salomó és el que ells consideren que s'ha de construir. Per què? Perquè té unes mides que són dictades per Déu, té unes mides perfectes. I aleshores ells consideren que aquest temple és el temple perfecte. I llavors, al voltant de tots aquests elements veiem que hi ha com unes plantes, unes fulles, que és l'acàcia, que també és simbòlic. D'acord? I el mestre maçó el té com a atribut, com una de les coses distintives del mestre maçó. Significa també innocència, puresa, però com que també és un tipus d'arbust perenne, doncs allò, la permanència de certs coneixements. Llavors, si anem a la part central, que tenim l'ull que tot ho veu, i que està associat precisament a la divinitat, a Déu. Déu ho veu tot. I aleshores, bé, aquest Déu
ens veu a nosaltres i nosaltres hem d'intentar poder generar una manera de conèixer aquesta saviesa. I bé, també el tenim molt vist a dins del que es denomina el delta, que és aquesta mena de triangle equilàter i el delta radiant. És a dir, que també és font de llum, aquest coneixement. La lluna, que és el que dèiem que era la contraposició del sol, i les dues coses reben el nom de lluminària i estan representats en aquests espais on es celebren les tingudes de les lògies. L'escala. L'escala és un símbol que uneix el que és terrenal amb allò que és espiritual i, per tant, es relaciona també amb el creixement. Has d'anar pujant escales. L'escaire és la que es considera una de les 3 grans llums de la maçoneria. Per què? Doncs perquè permet traçar quadrats, que és la qüestió, i és la joia del venerable mestre. I llavors aquí tenim la llum. La llum és aquest símbol essencial del coneixement. Les 3 grans llums són aquest volum de la llei sagrada, l'escaire i el compàs, que són aquests elements que veiem que sempre formen part d'aquesta construcció del temple, que és la saviesa, la força i la bellesa, representen això. I aquí al mig tenim aquests evangelis de Sant Joan. Veus? Posa Saint John i els capítols, chapter. Bé, doncs és allò, era el patró de les lògies, Sant Joan, i això va portar una mica de cosa amb l'Església. El tema que dins de la maçoneria es fes servir aquest raonament és una de les tantes coses. La paleta, que clar, és evidentment allò en què tu fas el morter i unifiques totes aquestes pedres ja polides per crear una societat justa. La plomada, que és un altre dels instruments simbòlics, és justícia, rectitud, les accions han de ser justes. Aquest és un espai en què hi ha, segons el meu amic dorment, uns símbols que formen part de l'alfabet maçó. Ells feien servir uns alfabets per encriptar encara més el que podien. I llavors, clar, l'estrella radiant, que també és un altre dels símbols més coneguts, l'estrella flamejant, que és de 5 puntes. I aleshores s'inscriu a dins la lletra G. Allò que dèiem, les coses poden tenir més d'una interpretació i depèn del treball de les lògies i si els treballs són de principiant, és a dir, d'aprenent, o de mestre o de germà. La lletra G és geometria, però també pot ser got, de Déu, el gran arquitecte, és a dir que depèn de com pot tenir diferents interpretacions. I tot plegat representa l'ésser humà i també representa Déu, aquesta cosa de la perfecció, la forma, la bellesa, la saviesa, la virtut, la caritat, tot això que se cerca en aquestes trobades, i que són justament 5 elements com el pentagrama en el que està inscrit la lletra G. I el tema de la plomada, el nivell, que també és un dels clàssics instruments. Què fa? Doncs també procurar la rectitud, l'equilibri entre els germans. I llavors tenim el paviment mosaic, que també és un altre element que també associem a la maçoneria. Què passa? Doncs també simbolitza aquesta dualitat, com el sol i la lluna, aquest equilibri. I les dues columnes també sempre hi han de ser presents en qualsevol ritu de pas i també al temple, allà on es reuneixen les lògies. Sempre hi han de ser. Per què? Perquè representen aquesta entrada al temple de Salomó. I aleshores, d'alguna manera, tu, quan fas el teu ritu, passes aquestes columnes i entres a aquest temple. I llavors què tenim al final? Tenim la pedra amb la qual hem començat aquesta anàlisi. La pedra en brut i la pedra treballada. Hem de construir una humanitat millor, més perfeccionada o el més perfeccionada possible dintre del que nosaltres puguem
contribuir. I bé, aquí hi ha tota una part de la bibliografia i del que hem consultat i, en definitiva, moltes gràcies. Jo no crec que sigui un mocador, crec que més aviat és un element per tenir en una trobada d'aquestes i segurament cada lògia, atès que no formen part, són símbols que formen part de diferents ritus de pas i d'altres qüestions i referents a altres qüestions, jo crec que a més és una eina que en cada trobada d'aquestes es pot fer servir de forma, diguem, lliure i per les interpretacions que convingui en aquell treball, que en diuen així, en aquell treball d'aquest moment. El meu amic Dorment, que jo li agraeixo molt la seva contribució, m'ha dit que ell va estar d'arxiver durant un temps i que realment és una peça rara perquè ell no s'havia topat mai amb una peça com aquesta. Però veiem que n'hi ha a diferents llocs del món i que d'alguna manera a través d'aquest material com és la seda, que és lleuger, que realment va poder viatjar. I bé, la interpretació que pugui tenir aquest element depèn, és això, depèn de la sobirania de cada lògia i del que considerin oportú en el seu moment per aprendre. I ja està, fins aquí. Sí. Primer, disculpar el tema perquè com a director tenia obligació d'estocar el rellotge a partir de les 7. Sí. I ha comentat que disculpessin. Després, a l'hora de fer la fitxa, el nostre dubte va ser posar o no indumentària. I no és indumentària. Llavors, això pot considerar-se un objecte de cerimònia o no sé com ho podem barrejar això, que era la cosa aquí una mica... Clar, el problema és, clar, a l'hora de fer fitxes és el que ens va passar en aquell moment, que clar, hi havia llocs que posava que era mocador, bé, hi havia un lloc que posava que era mocador, que era el de Menorca, perquè no vam trobar res més. Clar, estem parlant, clar, en poc temps, les consultes per internet, doncs per sort han millorat, no? Hi ha molts museus que posen a l'abast de la gent els seus fons i que pots consultar, però de tota manera jo crec que deu haver més exemplars d'aquests. El que passa és que, esclar, no tots els museus disposen d'aquest servei, perquè, clar, vull dir, és... Però els que hem trobat, doncs, clar, francament, hi ha uns que posen... El Victorian Albert, que és un lloc de prestigi que documenten molt bé, posen mocador, però, clar, jo no m'imagino la gent anant pel carrer amb això al coll. Per tant, vull dir, jo crec que és realment un instrument perquè aquest amic maçó em va dir, jo encara he fet traç amb guix en algunes tingudes. Diu, però això, per exemple, pot ser útil en determinats treballs. Jo no n'havia vist mai cap, diu, és molt interessant l'objecte. Però clar, o sigui, no són panells específics de pas de grau, no són quadres d'aquests de pas de grau, perquè en el pas de grau els objectes són molt concrets, els que hi apareixen. Pot haver variacions, això també és veritat, perquè és allò que dèiem, les lògies són sobiranes i cadascú pot encarregar els seus dibuixos, però això està basat segurament en un gravat d'algunes d'aquestes publicacions que es devien fer al segle XVIII i que s'ha anat perpetuant. El que seria interessant és localitzar, veure quina és la base, quin és el gravat d'origen. Però, en fi, que jo no crec que sigui un mocador. I que té un ús ritual, és cert. Sí, esclar. O mnemotècnic, o... I després una altra cosa, jo vull anar cap a més, perquè si no es fa molt fort. Però les lògies femenines, clar, en general, pel que has comentat, era com un lloc on les dones, que en teoria no es podien expressar, ni podien fer res, ni podien en determinades èpoques, era un punt de reunió per elles. Sí. A veure, pel que has comentat, no només eren mestresses de casa, hi havia un altre tipus de dona realment amb estudis i
el que passa és que, per exemple, en el cas d'aquesta persona que estic investigant jo ara, per aquesta exposició a l'Hospitalet, hi ha lògies, avui dia, a veure si ara entreu a la pàgina web del Gran Orient de Catalunya i t'expliquen si tu vols entrar a la lògia, què has de fer i tot. Però, per exemple, en determinades lògies i en determinades èpoques, tu havies d'anar de la mà d'algú que ja hi fos. T'havien de presentar i, a més, també havien de tenir clar que tu encaixaries dins d'aquell ambient, que realment, per la forma de funcionar d'aquests espais i d'aquestes institucions, doncs clar, tu encaixaves, perquè clar... Igual que has dit que hi havia aquella dona que era periodista i tal, artistes? Sí, i espiritistes, com has vist, també, sí. O sigui, no hi ha una discriminació en aquest sentit, o sigui, no és de tipus, pels seus principis, no és de tipus econòmic, no, és que tu, tal com ets, estiguis obert a pensar sense condicionants, tota aquesta funció de fraternitat, d'igualtat i de llibertat que ells promulguen. Per tant, vull dir, si hi ha aquest principi d'igualtat, no dependrà dels teus estudis, sinó del teu tarannà, en definitiva, i aquest intent d'anar a la cerca d'una ètica, no d'una religiositat, sinó d'uns principis ètics, i de compartir coneixements, tot això. Sí. Perquè, clar, ells diuen que la idea és que no estigui sotmès a cap dogma ni res. Llavors no té, perquè en teoria promouen la laïcitat. Sí, però... És com que xoca, no? I amb l'espiritisme i amb no sé què. Sí, però el que passa és que també depèn del context. T'hi has de posar